Maria Lucrècia es va beure el got d'aigua d'un glob. Feia una calor infernal i estava molt assedegada. Mentrestant, José Manuel, el cap de policia, li contava el que estava passant amb l'epidèmia de còlera que s'expandia sense control pel poble. Maria Lucrècia només reeixia a pensar en la salut de Víctor, el seu germà. José Manuel se'n va adonar i acabà dient-li on es trobava, però va insistir a acompanyar-la perquè era molt perillós que una dona fora tota sola pel carrer en aquelles circumstàncies. A mesura que s'endinsaven pel casc urbà de Crevillent, s'hi trobaren un seguit de cossos esparsos pels carrers, uns ja morts i uns altres a punts de fer-ho. Ella els mirava amb horror, impresa als ulls. Estava molt espantada. Van arribar a un carreró on hi havia un albelló mig obert. N'alçaren la tapadora i s'hi ficaren els dos. Maria Lucrècia tenia un estat de nervis de no dir. El clavegueram tenia un aspecte desolador. Les rates s'hi passejaven de cap a cap i n'hi havia moltíssimes. Era d'allò més fastigós. Així tot, José Manuel i Maria Lucrècia feren un esforç, contingueren la respiració i continuaren caminant entre rates i amb un pam d'aigua tèrbola per damunt dels peus. Al final del camí veieren una porta enorme de ferro rovellada i una mica abonyegada. José Manuel pitjà una mena de codi en clau en el porter automàtic i, de sobte, la porta se'ls va obrir de bat a bat. En efecte, allà hi era el seu germà, però també uns 10 homes amb bates blanques i en 2 taules d'intervenció quirúrgica, 2 cadàvers d'homes de mitjana edat coberts de cap a peus per un llençol verd. Víctor es va posar blanc com la paret quan la va veure allí i tot seguit li feu una mirada d'enuig a José Manuel. «Com has pogut cridar-la? Et vas dir que no li digueres res. Això és perillós. Ens estem jugant la vida», crida ell fet un basilisc. Maria Lucrècia se li va apropar, però en comptes de fer-li una bona abraçada, li va donar una bufetada que li gira la cara. «Com has pogut fer-me això? Per què no has respost les meues cartes? Què està passant? Per què tens aquests 2 morts a punt d'operar? Contesta'm», va cridar mentre li picava el pit amb els 2 punys tancats. «En primer lloc, jo també m'alegre de veure't. En segon, continues tenint la mà molt llarga. I en tercer, si no et vaig contestar és perquè no volia que vingueres. No volia posar-te en perill. Però ara ja és massa tard», va dir-li una mica cansat de donar explicacions. «Estic pitjor si no em contes què és el que passa. Necessites saber per què vinc i em trobo mon germà les clavegueres amb més homes fent no sé quines coses a un mort. No ho entenc de cap de les maneres». Conscient que no estava bé deixar-la així, li va explicar el seu pla. Víctor volia intentar tornar a la vida a un home que acabava de morir amb un sistema d'impulsos elèctrics que ell havia inventat. Era una mica trist haver de recórrer als experiments, però si funcionava, podria ser una bona manera d'aturar l'abans de l'epidèmia. Finalment, Maria Lucrècia ho va entendre. Començarem dissabte amb el primer cos i potser acabem tard. No vull que estigues així i per si quelcom és malament. Torna-te'n a casa. No he fet un viatge tan llarg per a perdre'm el moment més decisiu de la teua carrera, ni pensar-ho. D'ací no em mourà ningú. Serà millor que ho acceptes com més aviat millor. No tinc ganes d'estralejar. Víctor, vençut i rendint davant la determinació de Maria Lucrècia, li va donar un uniforme complet de quiròfan. Bata, guants, màscara i barret de microfibra. «Seràs la meva assistenta, però depenem de la tempesta que prediuen per dissabte. Ara torna a casa i descansa». «Gràcies, Víctor», li digué mentre li feia un besset sobre la mateixa galta que 5 minuts abans havia colpejat amb fúria. I per fi va arribar el dissabte. Els núvols negres cobrien el cel i uns llamps poderosos esclataven per tot arreu. Maria Lucrècia, des del començament, havia decidit no deixar-se vèncer per la por, encara que interiorment
reconeixia que no se n'havia vist en cap altra situació com aquella. Des del dia que s'acomiadà del seu germà, havia tingut el temps suficient per reflexionar i convèncer José Manuel d'altres possibles solucions per acabar amb l'epidèmia. Víctor es portaria una bona sorpresa quan descobrir el que havia estat capaç de maquinar ella soles. Maria Lucrècia només esperava que el seu germà no hagués seguit abans amb el seu experiment. Necessitava la seva ajuda per portar la seva idea endavant. Es trobava impacient. Pront la replegaria José Manuel, així com havien quedat, per acompanyar-la de nou a l'amagatall on s'allotjava Víctor. El seu sentit de l'orientació era nul i no haguera sabut tornar a soles, a més tampoc li feia molta il·lusió aventurar-se en solitari per aquests desèrtics i fastigosos carrers farcits de cadàvers. Ajudaria el seu germà a solucionar el problema tan greu que estava vivint el poble de Crevillent, però la seva forma de ser i de pensar li imposava uns límits morals que de ben segur Víctor no s'havia ni plantejat. Eren tan diferents ells dos. Des de ben menuts s'havien sentit atrets per formes de raonar i actuar oposades. Víctor era objectiu i analític, sempre pendent de les coses materials i predisposat a buscar respostes lògiques a tot el que succeïa al seu voltant. Ella, en canvi, era tot el contrari, una xiqueta fantasiosa, més atreta per l'esperit i per les respostes màgiques. El temps, però, l'havia fet madurar i en l'actualitat actuava d'una forma molt més pràctica i realista. Però d'això, a ressuscitar els morts, hi havia molt de camí. Una cosa era la literatura i la ciència-ficció i una altra ben diversa la vida real. S'havia plantejat alguna vegada Víctor quines podien ser les conseqüències de tan temible decisió? Què passaria si les persones pogueren viure sempre? I si no morirem? La superpoblació del planeta seria la primera de les fatals conseqüències. Viurien com a figues en quintars i acabarien per emigrar a altres planetes que destrossarien sense cap dubte, com ara estaven fent amb el planeta Terra. I l'avorriment? No arribaria el dia que no sabrien què fer? Sempre repetint els nostres actes humans una i altra vegada. No era això el que Maria Lucrècia desitjava per a ella i els seus descendents. Així que posà en marxa totes les seues neurones per trobar una solució més realista al problema. Recordar un altre tipus de resurrecció, més poètica que el professor de biologia els comentà un dia a classe. Es tractava de fer tornar a la vida els morts en forma d'arbre. Era aquella una alternativa, la dels boscos sagrats, que consistia en un sistema biodegradable que transformava el cos humà en els nutrients i l'adob necessari que permetia que un arbre cresquera fort i saludable. S'anomenava càpsula mundi. El cadàver era introduït en una càpsula soterrada davall d'un arbre o bé adherida a una llavor d'arbre. Li comentà a José Manuel i ambdós acordaren que aquella era la solució perfecta per desfer-se de tots els cadàvers que omplien els carrers del poble i, a més, la forma de retre els homenatges més sincers que se'ls podia fer, en agraïment per les seues vides. Cada arbre portaria el nom del difunt i, de retruc, Crevillent milloraria el seu aspecte, aleshores tan danyat gràcies a la creació del bosc. Ja tenien un problema solucionat. Ara calia preocupar-se per controlar l'epidèmia. Maria Lucrècia consultà totes les pàgines d'internet on apareixia la paraula còlera. Ella no era científica, però era una xica intel·ligent i no es trobava tan esgotada ni tan pressionada per l'atenció com el seu germà, així que de ben segur li trauria profit a la informació. Des de bon començament, s'adonà que la solució es trobava en l'aigua. Calia renovar el sistema hidràulic que abastia la localitat, infestat en aquell moment. Però aquest esforç titànic era impossible. No trobarien la mà d'obra suficient entre els pocs habitants que hi restaven vius. Desesperada, li ho comentà José Manuel, el qual s'havia convertit en un gran ajudant. Crec que tinc la resposta, però ens haurem de garantir primer de si és factible, li responc esperançat. De fet, pensà que la jove havia trobat el remei al mal que patien.
Hi ha un naixement d'aigua al dalt de la muntanya que antigament arribava fins a una canalització de l'època dels àrabs, anomenada Al-Qanat. Aquesta infraestructura va ser condemnada després d'uns anys de patir una forta sequera. Es va taponar l'eixida amb unes grans roques per evitar que els xiquets es ficaren dins i patiren un accident. Hi ha que diu que encara s'escolta el soroll de l'aigua per dins de les roques, però fins ara ningú ho ha necessitat de comprovar-ho. Si aconseguim uns explosius, podem fer volar les roques. Si n'hi ha aigua, aquesta no estarà contaminada i les seques la portaran fins al poble. Déu meu, li ho hem de contar a Víctor. Ell sabrà com aconseguir els explosius o fabricar-los. Estic desitjant que arribi el dissabte. I el dissabte arriba. Maria Lucrècia i José Manuel repetiren el recorregut del primer dia. La diferència del viatge fou immensa, perquè aquesta vegada tenien moltes idees al cap i no es fixaren en el paisatge. Víctor els estava esperant amb l'equipament preparat per a l'operació. No sospitava la proposta que li venia al damunt. Quan li la contaren, la seva primera reacció fou abraçar la seva germana. «Germaneta, ets única. Com no se m'ha ocorregut a mi tan magnífic projecte?» bromejà. «He tingut un bon mestre», li seguia ella la broma, encara que sabia que Víctor se'n sentia orgullós. «Com trobarem els explosius?», pregunta José Manuel. «No hi ha problema. Al laboratori tinc el material necessari, però ens hem de donar molta pressa». Arreplegaren tot el que necessitaven i enfilaren el cotxe cap a la serra de Crevillent. La tempesta havia amainat. José Manuel es conduïa al lloc exacte. Víctor hi col·locà els explosius i els tres s'amagaren en una zona que es protegia del perill. «Preparats per a l'explosió! 1, 2, 3!», crida Víctor. I de sobte s'escoltà una detonació terrible. L'espectacle que aparegué davant d'ells els deixà bocabadats. El raig més gran d'aigua que mai havien vist isqué disparat amb una força sorprenent i va omplir tota la rambla i les séquies en direcció al poble. Finalment, el malson havia acabat.